Neix a Terrassa la Revolució Tèxtil, una xarxa de botigues de roba de segona mà, de reciclatge de prendes o d'arranjaments amb criteris ètics i socials. L'objectiu, fomentar un consum de moda més responsable, entre d'altres. El FESCAM va tancar la seva segona edició amb una festa carregada de bon ambient i activitats per a totes les edats, amb música en directe, tallers i una exposició dels diferents projectes artístics que hi participaven. La doma clàssica és una de les disciplines integrades en l'equitació com a esport olímpic. L'objectiu d'aquesta modalitat és el desenvolupament del cavall a través de l'entrenament metòdic i equilibrat per aconseguir un cavall atlètic. L'Ametlla de Mar s'ha convertit en el municipi català amb més banderes blaves, distintiu que atorga anualment la Fundació Europea d'Educació Ambiental a les platges i ports que compleixen una sèrie de condicions ambientals, entre elles la qualitat de l'aigua i l'educació ambiental. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Aquests dies el món recorda els 1.133 treballadors del textil que van morir a l'Índia, treballant en condicions infrahumanes per a les grans empreses de roba. Coincidint amb aquesta commemoració, neix Terrassa la Revolució Tèxtil, una xarxa de botigues de roba de segona mà, de reciclatge de prendes o d'arranjaments amb criteris ètics i socials. L'objectiu? Fomentar un consum de moda més responsable, sense la tirania de les talles i amb roba feta el més a prop possible. Neix a Terrassa el col·lectiu Revolució Tèxtil, unes 30 botigues de moda, tendes de segona mà, per fer arranjaments o aprendre a cosir amb criteris socials i ètics. L'objectiu és crear una xarxa d'establiments que es poden consultar en una pàgina web amb consciència sobre l'origen i la producció de la roba. Som gent que ens interessava el tema de la moda, però d'una moda pensada d'una altra manera, una forma més alternativa, i que ens vam pensar que potser seria interessant desenvolupar alguna eina en format web que ens permetés localitzar aquí al nostre municipi, aquí a Terrassa, diferents espais on poder consumir roba fora de les grans indústries i les grans marques. No? I vam presentar la nostra pàgina web, que té un mapa de la ciutat de Terrassa on estan localitzades aquestes botigues. Llavors vam crear una sèrie de categories que nosaltres, amb les que ens sentíem còmodes a nivell d'idea, dins de la nostra perspectiva ètica i sostenible de la moda. Llavors ens vam proposar a diverses amigues més que col·laboressin en fer una mena de xarxa de productors tèxtils de Terrassa i que aquesta xarxa tindria el reflex directe en una web, en un mapa. Ho vam pensar perquè en altres ciutats es fan moltes coses de la Fashion Revolution, però creiem que els hi falta una mica de cosa pràctica. Nosaltres som molt pràctiques i vam dir això és molt pràctic de donar-li una eina a la gent perquè puguin dir mira, doncs aquí puc anar a comprar a Terrassa un producte que sé que està fet aquí. Aquesta xarxa, que reobre el debat sobre com s'ha fet la roba que portem, va néixer arran de la Fashion Revolution Day, que recorda els 1.133 treballadors que van morir en l'esfondrament d'un edifici a Bangladesh mentre en condicions infrahumanes confeccionaven roba per a diverses marques. Un parell de noies que jo coneixo van pensar de fer això de la web una mica en reflexa de lo de la Fashion Revolution, que és una moguda més o menys de tot el món, més o menys, de certes ciutats. Som un projecte superjove, o sigui, la idea ens apareix al gener, comencem tres amigues i a partir d'aquí anem explicant el projecte i se'ns va afegint gent a partir del nostre voltant. Ens contactem amb els diferents comerços, a tothom li engresca molt la idea i comencem a treballar de valent perquè volíem presentar-ho en el Dia Internacional, el Fashion Revolution Day, que era el 24 d'abril. Acabem de començar, sembla que ho vam presentar fa tres setmanes o dues setmanes, no et sé dir, i tenim pocs comerços associats a la xarxa, esperem que siguin molts més. Però bé, estem molt contentes perquè a més la gent està molt il·lusionada, a tothom li agrada molt, tothom ens diu i ens recolza i ens diu que és molt bona idea i que endavant i cada vegada s'afegeix més gent. Un dels comerços d'aquesta nova xarxa és Humínit, una marca terrassenca que mantenint els criteris socials s'obre camí en el competitiu mercat de la moda. Humínit és una, bueno, és una tienda que fabricamos nuestros propios productos, nuestras estampaciones de camisetas y también hacemos vestidos de ceremonia o vestidos de noche. La revolución textil nos ha servido para, como lanzadera para reivindicar un poco el espacio que hemos perdido
con la importación de género de fuera, ¿no? Un poco intentar recuperar un poco lo que es las raíces de la ciudad como Tarrasa, ¿no? Que siempre se ha dedicado al textil de cabecera y por consecuencia al textil de confección. La intenció no és lucrar-se ni molt menys, simplement és fer un acte reivindicatiu i ja està, no? I una cosa que ens creiem molt individualment, cadascú dels membres del col·lectiu i... Nosaltres no busquem lucrar-nos amb cap activitat, sinó l'única cosa que busquem és obrir una porta perquè més gent de la ciutat pugui conèixer uns espais que potser no coneixia o almenys no sabia que era producció local o que potser es podien fer... Tenies una peça que se t'havia quedat petita o gran i que es podia arreglar i que pots anar a una mondisteria que t'ho arreglin, o que hi ha botigues de segona mà que són superestiloses, no? Hominid ha nacido intentando buscar el hueco que se había perdido, vaya. Intentando recobrar el valor de una prenda realizada aquí. Simplement és fer un consum més conscient, no? També fer menys consum, creiem que és millor fer menys consum de tèxtil, i el consum que fas, que evidentment seguirem fent tots, doncs sigui una mica més conscient, una mica més ètic. La Revolució Tèxtil ha participat en la Nit dels Museus, amb una mostra de professionals del Museu Tèxtil amb una mirada autocrítica cap al sector. Un nou pas per ampliar i donar a conèixer la xarxa de botigues que cada dia creix a la ciutat. El FESCAM va tancar la seva segona edició amb una festa carregada de bon ambient i activitats per a totes les edats, amb música en directe, tallers i una exposició dels diferents projectes artístics que hi participaven. Com a novetat d'enguany, el festival va ampliar el seu marge de treball a tots els districtes de la ciutat de Sant Cugat, passant per Mirassol, Vall d'Oreig, La Floresta i el mateix Sant Cugat. La segona edició del FESCAM, Festival d'Art, Comunitat i Medi Ambient, es va acomiadar el passat 9 de maig amb una mostra de tallers sobre reciclatge i exposant la feina feta. El Casal de Mirassol va ser l'anfitrió d'aquesta festa amb 7 projectes en cartellera i on hi van participar 340 persones. Hem arribat a la segona edició del FESCAM i hi ha hagut un canvi bastant representatiu en relació amb l'any passat, perquè ens hem obert a altres barris i la vila de Vall d'Oreig que anteriorment l'any passat no contemplàvem. 7 parelles d'artistes i agents locals van desenvolupar un procés de treball col·laboratiu entre els mesos de febrer i maig. Són pràctiques artístiques molt diverses que reflexionen críticament sobre la ciutat difusa des del punt de vista de la sostenibilitat i el medi ambient. Aquest any veurem documental sonor, veurem vídeo documental crític, veurem moviment i dansa, veurem dibuix, veurem instal·lacions relacionades amb l'hort, veurem un bosc comestible, veurem, bueno, com veus, és molt divers com s'acaba expressant aquestes reflexions. L'Escola Ferran i Clua i l'Estudi Mixité hi van participar amb una proposta plàstica que mostrava diverses mirades de Vall d'Oreix. Bueno, hem treballat a partir de cartografia i amb ells amb una activitat lúdica, que bueno, és el mapa aquest pintat amb els peus, llavors que van fer a l'escola, a partir de prèviament un altre mapa que havien dibuixat a casa amb els pares, marcant aquests espais. No? El col·lectiu Lau i l'Institut Leonardo da Vinci van presentar El sentit d'un trajecte, una mostra de dansa que va tenir un procés multidisciplinari. El que pretenem amb aquest projecte és que els nanos de l'Institut Leonardo da Vinci prenguin una mica consciència del trajecte que fan de casa a l'institut o l'institut a casa. Que prenguin consciència a nivell de, sobretot, sensorial, d'escolta del trajecte, de l'entorn, i poder, si poguéssim, reflexionar sobre les diferències del que sentim en funció de quin mitjà de transport utilitzem. L'equip de Senglars va omplir els carrers de La Floresta de colors i dibuixos. A mi em va semblar molt bé el concepte de crear, entre altres coses, el dibuix, però sembla ser que és un procés més llarg.
per tal de que la gent conegui més la floresta, el perquè, com i quan, d'aquesta diversitat d'urbanisme, que hi ha zones caòtiques, però hi ha cases esplèndides, i és un petit, una escudella barrejada molt interessant. La proposta més transversal va arribar de la mà de la productora Alerta Amazònica i el grup de joves jubilats de l'Ateneu Sant Cugatenc. Junts van realitzar un documental fotogràfic sobre els marges rurals. Alerta Amazònica som un col·lectiu que ens vam fundar arrel de dos documentals que vam fer a l'Amazones peruana per reportar una miqueta les agressions de la indústria extractiva allà a la selva i la incidència que té amb els pobles originaris, no? I ara, com que som d'aquí, d'aquesta zona, i hi havia el FESCAM, hem aprofitat aquesta oportunitat una mica per reportar la situació dels marges rurals i agrícoles als entorns de Sant Cugat. La relació que tenim amb ells és molt bona, són uns nois molt trempats, molt oberts, ens donen molta llibertat de moviment i aleshores una mica el que fem és que ells ens van enviar una agenda d'activitats i sobre aquesta agenda d'activitats anem treballant, sabem els dies que hi ha, el que toca, i nosaltres doncs estem per allà, fem les nostres fotografies, els retratem amb ells. La jornada final del 9 de maig era oberta a tothom. A més de veure el resultat d'aquestes col·laboracions, els santcugatencs van poder participar en 6 tallers gratuïts, gaudir de la música en directe i d'un dinar popular ecològic. També volem que sigui el FESCAM, a part d'un procés de treball, sigui també una jornada celebrativa o una jornada on que estigui oberta a tota la ciutadania i que pugui tothom veure en què s'està treballant en aquest municipi, des de la vessant mediambiental, des de la vessant comunitària i a través de l'art com a vehicle per moure aquests dos aspectes. L'organització ja prepara la pròxima edició i busca voluntaris per tirar-la endavant. La doma clàssica és una de les disciplines integrades en l'equitació com a esport olímpic. L'objectiu d'aquesta modalitat és el desenvolupament del cavall a través de l'entrenament metòdic i equilibrat per aconseguir un cavall atlètic. Per practicar-la, el genet ha de connectar amb el cavall i establir una relació especial. Visitem la hípica del Catllar, al Tarragonès, per conèixer més sobre aquesta disciplina. El Juanjo Ucha és un genet tarragoní de doma clàssica. En poc més d'un any ha aconseguit entendre's amb el seu cavall, Pequeño Duende, i participa des de fa uns mesos a concursos socials com aquest, que acostumen a reunir genets amateurs a les pistes d'hípica de tot el territori. La doma clàssica té la dificultat de que, clar, has de crear un binomi, no? O sigui, són dos subjectes, no? Un és un cavall, que bueno, pot tindre un dia bo o no, i després tu, no? Clar, t'has de trobar en un moment en el que els dos estigueu bé, no? En un bon dia, que hi hagin ganes de treballar, que jo a vegades vinc i a vegades me fa mandra, no? I a lo millor el cavall també. Llavors, clar, has de trobar sempre, has d'intentar pues, que sigui un binomi, no? Que el cavall ja, quan tu comences a girar cap a un costat, ell ja ho sap i ja gira cap a aquell costat. I això, per exemple, m'està començant a passar ara, que ha passat un any des que el monto. La doma clàssica és una disciplina olímpica basada en l'harmonia entre el genet i el cavall. Consisteix en realitzar una sèrie de moviments de gran dificultat. Els cavalls, per exemple, es desplacen lateralment, giren sobre si mateixos o canvien de peu al galop. Tot és observat pels jutges que els puntuen. En la competició tienes que hacer una serie de ejercicios, ¿no? Que son muchos ejercicios enlazados, que son los que nosotros hacemos en el entrenamiento, pero juntos, que dura como unos 2 minutos la reprise. Por lo tanto, en esos 2 minutos tienes que demostrar una serie de ejercicios para demostrar al juez, ¿no?, que tú puedes hacer todos estos ejercicios y uno detrás de otro, ¿sabes? O sea, no perdiendo nunca la concentración. Termino uno, hago otro, ¿sabes? Teniendo la concentración contigo mismo y con el caballo, que también tiene que estar concentrado en la pista. El cavall executa els moviments seguint les ordres del seu genet, amb qui ha d'establir un vincle molt especial. Els dos es comuniquen a través del cos. Bueno, empezamos intentando que él nos llegue a entender a la pierna, cuando presionamos una pierna, y que entienda lo que queremos. También las manos, que nos respete las manos, porque muchas veces nos encontramos que la doma clásica hay que tener mucha impulsión y el animal no aguanta esa impulsión, cabecean, se botan, hacen diferentes cosas para quitar un poquito esa presión de la impulsión, ¿no? Entonces hay que conocer al caballo también para conseguir que no estalle, ¿no? Que no sea una bomba y empiece a botarse, a pegar cabezazos, intentar encontrar el método de cómo hacer que ese caballo no llegue hasta ese límite de presión. Lo más importante, amb la poca experiencia que yo tengo, es mucha concentración,
sobretot en saber anticipar-te en tot moment el que has de fer, és a dir, per exemple, si has de fer un cercle, just abans de fer el cercle ja has de mirar cap a on has de fer el cercle, vale? Si has de fer una diagonal, que és anar d'una lletra d'un costat de la pista a un altre, també abans de començar la diagonal ja has d'estar mirant, per tant, t'has d'anticipar i sobretot estar molt tranquil, perquè tu, la teva tranquil·litat o els teus nervis li transmet completament amb ell. Si ell nota que tu estàs nerviós, ell també ho estarà més. Com qualsevol altre esport, la doma clàssica requereix de molta dedicació. El genet s'exercita físicament per suportar les sessions d'entrenament i la competició. El cavall també ha d'estar en forma, a més, necessita altres atencions per evitar lesions. Bueno, principalmente por donde se suele empezar es por las vendas, que las vendas harían un trabajo que realmente es para que el caballo, al moverse, si hace un mal gesto o algo, que es como una protección, que se puede hacer daño igualmente, pero lo protege un poco. Las campanas, que es lo que lleva debajo, eso sirve porque hay caballos que cuando trotan, galopan todo, se pisan. Entonces se arrancan y se hacen daño detrás. Entonces eso les protege para que no se hagan heridas. El dia de la competició, la imatge es cuida al detall. Els genets amb pantalons i americana. De la mateixa manera, els cavalls també han d'anar a punt. Esto se llaman dragoneras. Se puede hacer o dragoneras o moñitos, que es hacer trenza y un moño, trenza y un moño. Y esto lo usas para los concursos que los animales tienen que ir con el pelo recogido. Nunca realmente no tienen que ir con el pelo suelto, al menos en los concursos de doma clásica. Vale, vea, bajamos los talones. Bien abajo, la pierna bien estirada, intentando llevar, atrasar un poquito la pierna hacia atrás, vea. Un pelín hacia atrás la pierna, bajando los talones, muy bien. Y nos vamos a buscar una diagonal de la F a la H. A través de la pierna exterior, giramos el cuerpo un poquito, miramos a dónde vamos. Muy bien, utilizando la pierna izquierda también, que vaya recta. La doma es una disciplina que también la practiquen los infants. Las exigencias son similares a la de los adultos. Tienes la repisa P, que sería la ayuda de posición del jinete. Cuando vas subiendo, esto lo tienes también. El jinete se mira, pero se mira también el caballo, ¿no? Pues que el caballo lleve una posición correcta, aparte del jinete. Que el caballo pues lleve un movimiento, lleve una actitud, un ritmo constante. Y entonces aquí, mientras van subiendo los niveles, se va mirando más el jinete y el caballo, las dos cosas a la vez. Molts genets amateurs s'enganxen a aquesta disciplina i es converteixen en professionals. Cada vegada n'hi ha més. Els millors participen al Mundial de l'Especialitat, que es disputa cada 4 anys des de l'any 1966. L'Ametlla de Mar s'ha convertit en el municipi català amb més banderes blaves, distintiu que atorga anualment la Fundació Europea d'Educació Ambiental a les platges i ports que compleixen una sèrie de condicions ambientals, entre elles la qualitat de l'aigua i l'educació ambiental. Els 17 quilòmetres de costa, una de les més singulars del país, i l'aposta del municipi per mantenir la qualitat han portat aquesta població del Baix Ebre a encapçalar el rànquing dels municipis amb més distintius de banderes blaves de Catalunya. Els 17 quilòmetres de costa abrupta de l'Ametlla de Mar fan que cadascuna de les més de 20 platges i cales del municipi requereixin una gestió diferent. I és que la població del Baix Ebre ha tornat a revalidar enguany els 5 distintius de bandera blava. L'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor ha guardonat un any més 5 platges de la cala. Sant Jordi d'Alfama, Calafort, Pixavaques, l'Alguer i Calafató tornen a situar-se entre les millors del país. És una costa marcada pels barrancs que desemboquen a les platges. Són estructures geològiques pues, que ens caracteritzen com a municipi i la gestió, pues, bueno, cada una de les platges té un model de gestió diferent. No és el mateix gestionar una platja com per exemple que ens trobem ara a la platja de l'Alguer, que és distintiu bandera blava, amb serveis, amb passarel·les per a discapacitats, amb serveis de salvament i socorrisme, que una platja amb distintiu platja verge com altres que tenim, o simplement una cala que també pues, requereix el seu manteniment, no? Pues, des de neteja de plàstics, elements d'ús humà, que malauradament encara ens trobem a les platges i possiblement cada dia més, plàstics i demés, i fer una miqueta pues, este manteniment, aquesta neteja de platges, cada una d'elles en funció de l'ús, de la quantitat d'usuaris que hi va i dels distintius que té. Entre les novetats per aquesta temporada, la instal·lació de desfibriladors i els diners que s'obtinguen de la taxa turística es destinaran a la millora de les dutxes. Les dutxes són un dels equipaments que
ara tenen més manteniment, són equipaments que durant l'any estan aquí, estan a la platja, estan afectats per la sal, pel vent de mar, per la erosió de la sorra i de l'arena, a part possiblement d'algun mal funcionament que pugui haver amb mecanismes i demés. Tenim unes dutxes, amb algunes platges tenim dutxes que ja són models molt antics, que a vegades costa inclús trobar recanvis, i que any per any intentem millorar, i aquest any li toca a les dutxes i a la senyalització de les platges. Com arribar a les platges des d'algun nucli urbà, com per exemple Tres Cales, Sant Jordi, Calafat, com arribar a les platges, nom de la platja, nom de cada platja i serveis que hi podem trobar. L'educació ambiental estarà molt present un any més en aquestes platges. Any per any fem activitats de cara a l'educació ambiental i aquest any hem programat activitats noves de cara als més menuts, de cara als grans, una mica per fer conscienciació de que la platja és un medi natural, és un medi que s'ha de respectar i que, a part de nosaltres com a usuaris de cara a l'estiu, també durant l'any i també a l'estiu hi ha organismes que hi viuen, és un medi dinàmic, és un medi viu, i per tant s'ha de respectar, i una mica amb aquestes activitats intentem que així sigui. Les platges de l'Ametlla de Mar no són les úniques del territori que revaliden el distintiu. A més de les de Cap Roig i d'Avellaners a l'Ampolla i el Marjal a les Cases d'Alcanar, el Parc de Garbí, les Delícies a la Ràpita han estat un any més guardonades. Tot el litoral, de fet, són platges amb molt d'encant, però només se sol·liciten les del Parc de Garbí i les Delícies perquè són les platges més grans i són les més fàcils per a ubicar els accessos a minusvàlids i també tot el que és en quant a Creu Roja i tots els serveis sanitaris que un usuari de les platges necessita. O sigui, és molt fàcil d'accés per a ambulàncies i per a tot tipus de serveis. Estan valorant molt que els municipis estiguin treballant cap a la sostenibilitat. Això què vol dir? Que en el turisme hem de vetllar per crear aquests projectes. Ara actualment estem treballant en un, que, conjuntament amb el Departament d'Agricultura d'aquí les Terres de l'Ebre, que és el de la Setmana Bio, on tots els restaurants dels diversos municipis que vulguem participar, en el nostre cas en la Ràpita hi ha 4 restaurants que cuinaran exclusivament en productes ecològics, però d'aquí de les Terres de l'Ebre. Hi ha un gran nombre de productors agroalimentaris, tant de vins, olis, arròs, que són realment magnífics i encara no se coneixen, però cada cop hi ha més un usuari i un client que ho està sol·licitant. I les Terres de l'Ebre podem oferir aquest tipus de producte, i hi ha restaurants que ja s'estan preocupant per aquest nou viatger que no tan sols vol gaudir de la natura, sinó també respecte a la seva alimentació ja per temes de salut. O sigui, una persona esportiva ja necessita una alimentació determinada i això és el que s'està ficant en marxa. Per un altre vessant, tenim les activitats de l'estiu, també valoren molt que oferim activitats per als nostres visitants, com són activitats des d'esportives, o bé també les estem enfocant molt de cara a aquest nou viatger, creant ioga, pilates, exercicis que siguin bons per al cos, que la gent se relaxi, però que també connecten la natura, l'espai natural. I això, per a rebre aquesta candidatura de les Banderes Blaves, ens han donat molts punts. Pel que fa als ports, també han estat guardonats els de l'Ametlla de Mar i l'Ampolla. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Fins aleshores, que vagi bé.